El cor jove dels Amics de la Unió, dirigit per Marta Dosaigües, ha guanyat el Premi Enderroc per votació popular en la categoria de millor disc de clàssica i contemporània amb el disc Lux, que va publicar el novembre de 2022. L'entrega s'ha fet aquest dimecres en un acte per commemorar les 25 edicions dels guardons i els 30 anys de trajectòria d'Enderroc. Ha estat en aquest acte previ a la gala on s'ha reconegut el cor jove pel seu primer disc en solitari, titulat Lux. Es tracta d'un recull d'obres contemporànies de música sacra que pretén trencar amb estereotips. El repertori es va enregistrar a capella al principis d'octubre de 2021 a la sala Francesc Tarafa de Granollers, en producció musical realitzada per Josep Aimí Martínez. El president d'APCAT, Oriol Orfila, culminarà amb aquesta gala.